Hola, bona tarda a tothom. Soc Eduard Soler, director clínic de pediatria, i avui us presento la connexió de la Judit Àngel, que tenint en compte que estem a punt de començar la nova temporada de bronquiolitis i hi ha uns temes importants, uns canvis una mica en el protocol que fem aquí i l'administració, la recomanació del nou anticòs monoclonal nirsevimab, us ha fet interessant fer ni que fos amb una mica de premura aquesta presentació abans de que hi hagi l'inici de la campanya, diguéssim. I això ho he volgut fer perquè, com canviarem una mica les coses que fem a l'hospital, que realment sapigueu com fa, què farem nosaltres amb els nens amb bronquiolitis que venen aquí, per intentar fer les coses tots una miqueta igual o saber quines coses fem cadascú. I al final també el Jordi García ens presentarà una mica com farem des d'aquí l'administració de l'anticòs monoclonal, que segur que es començarà en breu, i els nens que neixin aquí estaran ja vacunats, però després hi ha alguns altres nens amb factors de risc que s'haurà de fer també a primària i potser alguns altres casos de nens que no es vulguin posar el monoclonal i després, si tot això, podem parlar després. Doncs jo no us dic res més, us deixo amb la Judit que us parlarà de les novetats en el maneig de la bronquiolitis aguda. Bueno. Bé, doncs, doncs això, es volien fer un resum, no, del protocol que utilitzarem a partir d'ara a urgències i centres d'hospitalització per tractar la bronquiolitis aguda. Algunes coses doncs, són des de sempre i altres, doncs, algunes novetats doncs, segons les noves guies clíniques. Bueno, com tots bé sabeu, doncs, el diagnòstic i l'avaluació de la gravetat doncs, a urgències el fem mitjançant el triangle d'avaluació pediàtrica i l'ABCDE. I en un nen amb una dificultat respiratòria greu, el que farem serà doncs, maniobres d'obertura de la via aèria, aspirar les secrecions i administrar l'oxigen abans de fer una història clínica i una exploració física detallades. Un cop haguem fet aquesta primera avaluació, haurem d'identificar factors de risc de tenir una bronquiolitis més greu, doncs que seran antecedents de malaltia o de prematuritat, que després ja especificarem. I també interrogarem sobre símptomes com són la tos, rinorrea, sons respiratòries i signes de dificultat respiratòria. Haurem de preguntar sobre la durada d'aquests símptomes, quants dies porten i si interfereix amb el son o l'alimentació. Caldrà preguntar també quins tractaments han rebut prèviament i si han estat efectius. I, bueno, com sempre, doncs el tractament l'aplicarem en funció del grau d'afectació, que serà mitjançant l'escala clínica que mesurarem del Broad-Shot. Aquesta és l'escala que ja la coneixeu i l'apliquem habitualment a la pràctica clínica. I bé, sempre tenint en compte que aquesta valoració s'ha d'haver fet després de fer un rentat nasal o bé aspirar les secrecions nasofaringis, ja que, com sabeu, doncs, l'obstrucció en els lactants de la via aèria superior doncs, empitjora els signes de dificultat respiratòria perquè són respiradors nasals. La saturació d'oxigen en aquests pacients s'ha de monitoritzar de forma intermitent i juntament amb la resta de constants, inclosa la freqüència respiratòria, que ens ajudarà a valorar la gravetat. I només monitoritzarem de forma continua la saturació en nens que rebin oxigen suplementari. Les proves complementàries que s'han de fer als nens amb bronquiolitis, doncs, com sabeu, en general no s'han de fer proves complementàries a la bronquiolitis. L'única coinfecció bacteriana amb una incidència apreciable amb els nens amb bronquiolitis és la infecció urinària, que és del 5%, i s'haurà de fer despistatge d'infecció urinària en lactants que precisin febre, que presentin febre elevada de més de 39,5, però de forma persistent, no sol un pic aïllat, sinó que persistentment presentin febre elevada. També pot associar-se a otitis i pneumonia, però com sabeu no recomanem l'ús rutinari de la radiografia, només en casos de deteriorament o dubtes diagnòstics. I el diagnòstic etiològic de la bronquiolitis, no? La PCR de virus respiratoris, només s'hauria de fer doncs, en aquells que requereixin ingrés, per saber doncs, si hem de, per agrupar-los en cohorts durant l'ingrés hospitalari. Això és un resum de la taula de les mesures de les proves complementàries que s'han de fer als nens amb bronquiolitis. En menors de 28 dies, per en si que tenen major risc d'infecció bacteriana invasiva, doncs farem a tots amb febre de més de 38, estudi d'orina i analítica de sang. L'analítica de sang també es farà en aquells que presentin un score greu.
i en menors de 28 dies, doncs, com en tots els demés, només radiografia si sospitem o bé una complicació, deteriorament clínic o dubtes diagnòstics. A partir dels 28 dies i fins als 2 anys que es pot presentar la bronquiolitis, farem estudi d'orina si tenen febre persistent de més de 39,5 i l'analítica només l'hauríem de fer en aquells que tinguin un score greu. Com al tractament, com bé coneixeu, doncs, la bronquiolitis lleu no ha canviat massa i el tractament doncs, és com sempre doncs, les mesures de suport al domicili, que haurem d'entrenar els pares com fer rentats nasals, els haurem d'explicar que han d'elevar el capçal del bressol doncs, uns 30 graus aproximadament i fraccionar les preses i s'han d'explicar doncs, els símptomes i signes de reconsulta, que són doncs, si el nen ha presentat alguna apnea, doncs, un rebuig de la ingesta, febre de nova aparició, un augment de la freqüència respiratòria o del treball respiratori. I habitualment, doncs, en els més petits, sobretot, es recomana un control no, d'auscultació doncs, en 24-48 hores, per veure que no hi hagi un empitjorament. Quan ja presenten una bronquiolitis moderada o greu, que precisin ingrés, aquests, si rebutgen la ingesta o presenten signes de deshidratació, doncs a l'hospital considerarem l'alimentació amb sonda nasogàstrica o mantindrem la hidratació amb sudoteràpia de manteniment intravenós, en funció del cas, i administrarem oxigen amb ulleres nasals o mascareta de Venturi si la saturació és inferior al 92%. Llavors, no es recomana la saturació, com hem mencionat prèviament, la monitorització contínua de la saturació, a no ser que el pacient presenti i porti oxigen de forma contínua, i s'haurà de considerar iniciar cànules nasals d'alt flux en aquells pacients que tinguin un score greu després d'optimitzar les mesures habituals que hem comentat prèviament, no? Lo dels rentats nasals, alimentació fraccionada, el capçal elevat, o si presenten un score moderat i una saturació inferior del 90% després d'aquestes mesures. També considerarem les cànules nasals del flux. Després d'instaurar les cànules, a les 2 hores haurem de valorar si el pacient ha respost o no al tractament i ho valorarem postclínica i o gasomètricament per valorar si hem d'escalar pues, el suport respiratori, si cal ingressar a l'UCI. En quant als fàrmacs, totes les guies existents actualment sobre el maneig de la bronquiolitis aguda assenyalen que cal evitar l'ús rutinari de broncodilatadors. I l'únic que podria estar justificat seria l'adrenalina nebulitzada com a medicació de rescat, amb un efecte molt transitori en els pacients que estan hospitalitzats per una bronquiolitis moderada o greu. Les dosis són aquestes que veieu a la pantalla i el salbutamol inhalat o nebulitzat només es recomana en el cas de bronquiolitis en aquells pacients que tinguin més de 12 mesos amb antecedents personals o familiars d'atòpia o asma i que a més estiguin fora del període epidèmic de VRS, de novembre a febre, que és actualment de novembre a febre, perquè els de l'VRS responen pitjor als, bueno, al salbutamol. I en cap cas està indicat els corticoides ni les nebulitzacions amb suero salí hipertònic. Les nebulitzacions s'han de fer amb fisiològic, perquè el suero salí hipertònic sol o acompanyat amb broncodilatadors no s'ha demostrat que aporti beneficis en el tractament de la bronquiolitis. I si no es constata després d'administrar la nebulització de fer una prova terapèutica amb broncodilatadors que el pacient millori, no s'ha de continuar amb l'administració i només hauríem de fer mesures de suport i vigilància. Altres tractaments farmacològics que ja coneixeu que no funcionen, doncs mucolítics, expectorants, antitussígens, antibiòtics, broncodilatadors, teofilina, cortis, no està indicat en el tractament de la bronquiolitis perquè no milloren la seva evolució. I els antibiòtics només s'han d'indicar si hi ha una sospita clara d'una infecció bacteriana concomitant. Això seran les nebulitzacions com les fem a l'hospital amb les cànules nasals del flux, que habitualment pues, a primària no hi ha disponibilitat i a urgències tampoc ho fem a la planta. I en quant als criteris que tenim d'hospitalització,
serà pues, valorar el que hem comentat prèviament a la història clínica, si presenta algun factor de risc de tenir una bronquiolitis moderada o greu, que seria que el pacient tingui antecedents d'una cardiopatia amb repercussió hemodinàmicament significativa en el moment de la bronquiolitis, que tingui una malaltia pulmonar crònica com una displàsia broncopulmonar o fibrosis quística, una immunodeficiència o, prematuritat de menys de 35 setmanes. També és un criteri d'hospitalització els nens de menys de 4 setmanes, aquells que els pares refereixin a una apnea o que l'haguem nosaltres presenciat, que hi hagi una ingesta inadequada o episodis d'ennuegament freqüents, malestar general, deshidratació, letàrgia, que no tolerin l'alimentació i que pertanyen a risc de deshidratar-se, que requereixin oxigen per mantenir la saturació entre el 90 i el 92 i també pues, un score moderat o greu després d'aspirar secrecions, que mantinguin un score moderat. I també és un criteri d'hospitalització si l'entorn social és desfavorable, no es pot fer un control clínic del pacient, no poden fer les mesures habituals de control de la bronquiolitis. Les mesures generals que aplicarem als pacients hospitalitzats, doncs com al domicili hauríem de fer també, elevar el capçal 30 graus, aspirar les secrecions nasals sempre abans de les preses i de les inhalacions, oferir preses fraccionades i en el cas de que tolerin malament o hi hagi molt treball respiratori, valorarem alimentació enteral amb sonda nasogàstrica o una perfusió intravenosa al 80% de les necessitats basals si no hi ha signes de deshidratació. El monitor de freqüència cardíaca i saturació s'haurà d'instaurar en aquells que tinguin menys de 4 setmanes i que refereixin apnees prèvies a l'ingrés. Oxigen humidificat si la saturació, com hem dit prèviament, era menor del 92%, no hi hagi un distrés important. I l'adrenalina nebulitzada o els beta-2 inhalats, si han respost a la prova broncodilatadora, només a demanda. No s'han d'administrar de forma, no s'haurien d'administrar de forma pautada. També, doncs, com sempre, en totes les mesures infeccioses, doncs, el rentat de mans i ens aïllarem de contacte i s'agrupen per cohorts, VRS positiu, VRS negatius, per evitar el contagi. Els criteris d'ingrés o trasllat a la UCI pediàtrica que aplicarem doncs, en una hipòxia de menys, que s'aturin menys del 90%, amb una FiO2 de més del 40%, apnees recurrents, una insuficiència respiratòria greu amb el tractament mèdic optimitzat i que les cànules nasals hagin fracassat, una acidosi a l'analítica sanguínia, la malaltia ràpidament progressiva, una infecció bacteriana greu associada a la bronquiolitis i símptomes extrapulmonars greus. Els criteris que tenim d'alta domicili són aquests, doncs un pacient estable, sense oxigen les últimes hores, que toleri correctament i que sàpiguin els pares doncs, l'evolució natural de la malaltia i com fer els rentats nasals. Aquestes són les mesures que recomanarem a l'altre. Evita la fisioteràpia i la humitat ambiental, ja que no s'han demostrat eficaços a la bronquiolitis. Lo dels rentats nasals abans del son i de la ingesta i de l'administració de la medicació inhalada en el cas de que la requerissin. Oferir les preses de forma fraccionada, elevar el capçal, evitar el tabaquisme passiu, administrar antitèrmics si tenen febre i, sobretot, molt important, informar els pares de la possibilitat d'empitjorament dels casos lleus i les mesures d'observació. I informar també de l'evolució natural de la malaltia, no? Que la durada mitjana és de 12 dies i que alguns, inclús el 20%, poden tenir símptomes fins a 21 dies després, per a que els pares sàpiguen en quin moment han de reconsultar i fins quant temps pot tenir poden tenir símptomes de bronquiolitis. Aquest és com una mica el resum de la sessió i aquesta seria la meva part. Perfecte. No sé si ara, com us he dit, sabeu que començarem l'administració del nirsevimab. I també això ho farem uns nens aquí, uns a primària. Creiem també que és important doncs, que puguem, que sapigueu quin és el protocol i que després, aprofitant que som molta gent, doncs puguem, espera que no se'n veu, puguem veure o comentar problemes o situacions que puguem preveure que poden ser conflictives. No sé si podeu fer alguna pregunta ara o ho fem tot al final. Ramon, què us sembla?
Pues venga. Perfecte, doncs ara el Jordi us fa la presentació de la... Com està això? Posa el seu endocrini, eh? Sí. De fet, no havia dit res, eh? Però... Sí, sí. El que volem dir és que aquesta campanya, no?, d'immunització enfront a l'UBRS és una campanya que és diferent a les que havíem vingut fent fins ara. No? Ja sabeu que fins ara teníem, no tenim massa eines per combatre, ja ho veieu, del protocol també del tractament de la fase aguda hi ha poques eines, tractament simptomàtic fonamentalment, però no teníem massa eines. Teníem una eina que era un anticòs monoclonal fins ara, fins a... que era el palivizumab, que tenia l'inconvenient que era dispensació hospitalària i, a més, tenia un doble inconvenient. Per una part, el cost era molt elevat i això feia que la població diana a la que l'administràvem eren pacients amb població de risc molt concret. No? L'escenari jo crec que ara ha canviat perquè amb l'aprovació l'octubre del 2022 per l'Agència Europea del Medicament del nirsenibab, que és un anticòs monoclonal, del que parlarem molt breument, però en tot cas donarem una pinzellada bàsicament de què consisteix, com s'administra. Les coses esperem que canvin, entre altres coses, perquè la població diana sobre la que actuarem serà més gran. Doncs jo crec que parlar de la importància de l'UBRS és redundant, perquè hi ha la Judit ja n'ha parlat i, per tant, tots d'alguna manera el patim cada any i sabem la importància que té de càrrega assistencial, de càrrega per les famílies i, sobretot, pels nostres pacients. Per tant, això jo crec que podem enviar-ho. I, en tot cas, comentar això, no? El nirsevimab, que és el nou anticòs monoclonal, aprovat, tal com hem dit, a l'octubre del 2022, per via urgent, tot sigui dit de pas, i que el Ministeri de Sanitat ha engegat ha promocionat una campanya perquè les comunitats autònomes comencin a implementar algun tipus d'immunoprotecció utilitzant aquest anticòs. Aquest anticòs, d'entrada, s'ha de dir que es dona amb dosis única. És una diferència amb el palivizumab, que sabeu que l'administràvem de forma mensual, i una dosis única que s'administra també intramuscular i que ens donarà una protecció aproximadament entre 5... No. Sí. Sí, has passat, sí. Bueno, n'he passat una, només. No, no. No veus cap diapositiva? Aquesta no la veus? Espera, podem intentar compartir des d'un altre lloc? Sí. Un moment, a veure si ho podem... L'àudio sí que se sent, no? Vale. Bueno, les presentacions simplement és... la presentació simplement reforça el missatge, però... Pues ja ho espero.
Ara passen, Ramon. Hem fet la petita introducció. De fet, el realment important era l'àudio que se sentia. No? Aquesta és una diapositiva que el que reforça és el recordatori, el nirsimima, pel seu nom comercial serà Beifortus. D'acord? La dosi serà és única, igual que polimitumat. L'administració també serà intramuscular i la protecció es calcula que serà entre 5 i 6 mesos, que és el que dura és el període, entre cometes, epidèmic, epidemiològical del VRS. Aquesta serà la presentació. Aquesta és la caixa de presentació que tindrem a l'hospital. Hi ha dues presentacions, de 50 mg i de 100. Us he ficat aquesta de 50 mg perquè és la que utilitzarem a l'hospital i és per nens per sota de 5 quilos. Són vials reconstituïts. Nosaltres l'administrarem de forma intramuscular, a la cama, evidentment, al vast extern, anterolateral de la cuixa, i ho farem de protocol a l'esquerra, perquè nosaltres els nadons, que ja sabeu, i ara us ho comentarem, que tots els nadons que creixin durant el període epidèmic s'hauran de vacunar a l'hospital i deixarem la cama dreta per la vitamina K i ficarem, per poder monitoritzar els efectes secundaris de l'administració d'aquest anticòs, a la cama és esquerra. Evidentment, el registre serà obligatori, tant aquí com a primària, i hem de dir que les contraindicacions i les precaucions, encara que n'hi ha alguna, són en general rares i hi ha hagut molt poques en els estudis que s'han fet. Llavors, la campanya, bàsicament, el que contempla és dos perfils de pacients. Una és una campanya d'immunització, que no vacunació sistemàtica, que inclou fonamentalment dos grups d'edat. Uns que són tots els nens per sota de 6 mesos. Tots els nens que neixin a partir de l'1 d'abril s'hauran de vacunar i s'hauran de vacunar a l'octubre o almenys quan disposem a l'octubre, que és quan és la data prevista que disposarem de l'anticòs. Aquests nens s'hauran de vacunar a primària. Bé, evidentment, l'organització de cada centre de salut dependrà d'ell. I després, tots els nens que neixin entre l'octubre i el març, durant la temporada epidèmica, es vacunaran, diguéssim, a l'hospital. Vale? Aquest seria un quadre una mica, diguéssim, explicatiu, no? Es veu el punter, si el moc? Sí. Ah, d'acord. Fixeu-vos, vacunarem tots a l'octubre. Tots els nadons a nivell de l'hospital que creixin des de l'octubre fins al març, els vacunarem. Sortiran tots, ara explicarem com ho farem i de la manera que ho farem i com ho registrarem, perquè un dels llocs on s'ha de registrar és el carnet de salut. Tots aquests nens sortiran de l'hospital vacunats, o millor dit, immunitzats, amb una dosi intramuscular, tal com han comentat. I a nivell de primària, quan es disposi, a partir de l'octubre, s'haurà d'immunitzar tots els nens per sota dels 6 mesos, és a dir, els nens que neixen entre l'1 d'abril i el 30 de setembre, tots aquests nens s'hauran d'immunitzar. D'acord? Com ho farem a nivell de l'hospital? Us ho explico perquè a vegades també és interessant saber com es farà. Nosaltres el que farem és, hem parlat amb les llevadores perquè les llevadores comencin a informar a les famílies de que quan el nadó neixi se'ls administrarà aquest anticòs monoclonal. Això és una tasca que pensem que és important, tot i que la informació continuarà és quan neixin aquí a l'hospital. Quan neixin, el pediatre quan passi visita pel matí, a part de la visita rutinària que fa és del nadó, doncs el que informarà la família que abans de marxar se'ls administrarà és aquest anticòs i es donarà l'explicació o els respondrà als dubtes que tinguin els pares. I això no ho anotarem nosaltres al nostre programa de prescripció, que és el silicon. Aquest, una vegada anotat això, la infermera el que farà és administrarà la vacuna, la immunització, perdoneu, intramuscular, i ho anotarà al SAP i al carnet de salut. Amb la consigna següent, que no hi ha d'haver cap nadó que neixi al nostre hospital que no marxi amb el NIRSE ficat, d'acord? Abans de l'altre.
Hi ha un altre grup de pacients que també són candidats a ser immunitzats i són els pacients que s'han definit com a pacients de risc. Aquests pacients de risc, bàsicament, són els prematurs de menys de 35 setmanes i que tinguin menys de 12 mesos i els pacients que considerem de risc dintre dels dos primers anys de vida. Aquests serien aquests, bàsicament, els prematurs, de menys de 35 setmanes, una dosi única, van de complir els 12 mesos, i els malalts, els infants amb malalties cròniques o de risc, dintre dels dos primers anys de vida. Tradicionalment, veureu que les indicacions no són massa diferents a les del palifumab, no? Serien les cardiopaties congènites, amb afectació hemodinàmica significativa amb o sense cianosis, els pacients que tinguin displàsia broncopulmonar i altres tipus de patologies que la seva situació, diguéssim, per la seva pròpia patologia, suposi un risc de patir una bronquitis greu, no? Aquí, evidentment, hi ha un llistat d'immunodepressions, primàries, secundàries, síndrome de Downs, malalties neuromusculars, errors congènits del metabolisme, fibrosis quística, etc. Llavors, com ho farem o com ens organitzarem amb... perquè aquests nens s'hauran d'immunitzar a primària. Com ho ens organitzarem és amb la primària, per entendre? La proposta és la següent. Nosaltres recollirem des de l'hospital tots aquests nens. Cada especialista, doncs el pneumòleg recollirà els seus, els cardiòlegs recolliran els pneumòlegs recolliran els seus, nosaltres des de neonatal també recollirem els de menys de 35 setmanes. Tot això ho comunicarem a la nostra secretaria, tipificant el nom, el cognom i el CAP al que pertanyen, i llavors farem arribar als CAPs la relació i el llistat de nens, perquè des del CAP que es pugui organitzar és es pugui organitzar la seva administració. És a dir, que nosaltres, des de l'hospital, hem de ser diligents i ser capaços de proporcionar aquests noms per passar-los després als diferents CAPs perquè després des del CAP s'organitzi de la manera que vosaltres considereu que és la més adequada. Jo, en principi, no em voldria estendre més, ho dic perquè això és una cosa que farem aquest primer any, ja veurem exactament com funcionarà. És molt important que anem coordinats, no? Tant des de l'atenció primària com des de l'hospital. I, en principi, per allò que estem nosaltres llegint i estem veient, hi ha moltes preguntes i moltes qüestions relacionades amb això, que si teniu dubtes, doncs intentarem resoldre's si les sabem, clar.